en moviment, això és important, perquè sempre els demòcrates el que sempre hem de defensar és que la participació sigui alta, no? I és això, que escollim el governant o la governant, doncs que en els propers 4 anys dirigirà l'Ajuntament de Castellbell. I que hi hagi tant moviment, doncs és important, perquè això es sent reforçat, doncs la persona que surti doncs està reforçada doncs, per la seva població. Per tant, la participació en un dia com avui és el que més s'adona. Doncs mira, des de Sumem estem molt contents perquè estem veient molta afluència de votants i per tant esperem que sigui una jornada molt, molt completa a nivell de participació. Les municipals històricament a Castellbell és quan tenim més d'un 60% de participació i és la que ve més gent i per tant des de Sumem animem a tothom a votar, que no es quedi ningú a casa i esperem que la jornada acabi molt bé. Sempre unirem les veus amb passió. Un poble viu amb dedicació. Mirem endavant amb el cor a la mà. Esperançats per Castellbell i el Vilar. Mai renunciarem al que creiem. Som un partit de poble treballant per un futur noble, amb justícia i llibertat. Fem camí amb tenacitat. Som un partit de poble treballant per un futur noble, amb justícia i llibertat. Fem camí amb tenacitat. Seguim endavant amb els vostres vots, unint idees i valors. Mobilitzem el poble, enfortim l'empatia, educant per un futur d'harmonia. Mai renunciarem al que creiem. Volem construir amb gran dedicació un futur millor per tota la població. Som un partit de poble treballant per un futur noble, amb justícia i llibertat. Fem camí amb tenacitat. Som un partit de poble treballant per un futur noble, amb justícia i llibertat. Fem camí amb tenacitat. Immensament satisfets i orgullosos de la feina que hem fet. Agraïm els 827 vots, però, de la victòria, però deixem claríssim que governarem pels 4.200 castellvilarencs i castellvilarenques. Per tots ells.